Bon dia. La volta al món a peu, dia 263. Bueno, cap problema amb gossos, només problemes sonors, com sempre. Una nit tranquil·la. Bé de temperatura, m'he pogut tapar. Tot sec, inclús la tenda. I res, seguir caminant, back on the road, let's go, com us agrada. Les 8:15, com heu vist al plan anterior, no porto les polaines avui. Ahir tampoc les portava, vaig decidir no posar-les perquè, bueno, donen una mica de calor. No gaire, però una mica sí. I com no camino per terreny molt pedregós, sinó més aviat asfalt i tal, bueno, de moment no les poso, així també. A veure, sí que és veritat que em bruta molt el mitjó, vale? Perquè sorra i pols ja, però estic una mica més ventilat. Bé, hem arribat a un poble amb bastanta cosa, poble de carretera. M'ha atropellat el camió. Clar, el segon restaurant està a uns 15 quilòmetres. Ara seria moment de caminar, no de parar, però... Pararé una estona, encara que no sigui gaire, perquè em ve de gusto. Buah! He menjat molt. Hamburguesa amb patates. Està bona, I les patates ben fetes, I l'hamburguesa també, Però, ostres, potser a aquesta hora no sé si calia, Oh! Bueno, tu, ja han dinat, no? A veure, per dinar menjaré alguna cosa segur, però... Això ha sigut l'àpat fort del dia. Són les 9:15. Bueno, doncs res, caminant xino-xano. Estem a bastanta altura, Ara us posaré aquí l'altitud. I llavors ara toca baixar, malauradament. Tot el que hem pujat ahir, 1.000 metres, doncs tocarà baixar-los i després tornar a pujar, demà. Bueno, a poc a poc. Les 12:30, com pica el sol. Bé, aquí tenim una intersecció. El camí es divideix entre aquesta carretera que puja cap a dalt i aquesta altra carretera que voreja per aquí, que podem veure la muntanya, i després més enllà. La carretera que va cap a dalt és tan nova que no surt ni al Google Maps. Bueno, aquesta és la meva suposició. Aquesta és la meva suposició de per què no surt al Google Maps, perquè és massa nova, no ho sé. El fet és que no entenc molt bé per què l'han fet, m'haurien d'explicar. Al mapi sí que surt, i al mapi surt que hi ha bastants túnels, per tant, no aniré per aquí, sinó aniré a la carretera de baix. I són bastant paral·leles, una va pel mig, aquests túnels i tal, i l'altra va per aquí baix. Suposo que, no sé, aquesta aquí baix tenia poc ample, era, no sé, massa incòmoda pels camions, potser era massa cara d'eixamplar i tenia problemes d'esllavисsaments, és la meva suposició, I van dir, mira, saps què? Fem una nova per aquest tram i ja està, més ample. No ho sé. Qualsevol cas, torna a ajuntar-se d'aquí a 60 quilòmetres, més o menys. Llavors, doncs seguirem per aquí. Ara ja sí que molts ciclistes, Bueno, molts. Avui n'he trobat 4. Messi, yes? Yes. No? Ronaldo, yes?
Yes! Okay, my friend. Goodbye. Goodbye. Què? No, Rahmat. Thank you very much. Que encara m'intoxicaré. No, que encara m'intoxicaré amb aquesta. No. Rahmat. No. Thank you. No. Em poso... A mi m'agrada la sopa aquesta, però... Clar. Ui, ara em seguirem 3 quilòmetres d'aquí. Molt del Madrid aquí, pel que veig, Al final m'ha entaforat l'ampolla igualment. Crec que no me la prendré, però, bueno, he dit, va, he comès l'error. He comès l'error de treure la cartera, treure un bitllet de 10 soms, que és €1, i, bueno, error, perquè ja s'han tornat locos. Tots els nens, dóna-me-la a mi! I, ostres, però a qui li dono? I, bueno, al final hi ha un parell que ha assenyalat a un d'ells, que se suposa que és el que porta les comptes, i l'he donat a ell i ja està. He llançat l'ampolla. He arribat al poble aquest, que té tants arbres, està tan així verd, la calor fa la mateixa o més. M'agradaria M'agradaria parar a algun lloc imprescindible que estigui o a l'ombra, ben ombra, o que tingui aire condicionat. Preferiblement el segon. Doncs mira, al final he acabat a un restaurant d'empanadilles. Bueno, això ho vaig menjar ja el primer dia que vaig entrar a Tajikistan. Ho vaig ensenyar al vídeo. Estava bastant bo i no l'havia menjat fins llavors. És una espècie d'això, d'empanadilla, amb carn a dintre i ceba i espècies. Està molt bo. Com veieu, no tinc aire condicionat, però tinc ventilador, que, bueno, està bé. I això ho fan al forn aquest tipus tandoori, que el posen cap per avall. I clar, l'acaben de treure i està molt calent. Llavors he fet un parell de mossegades i després me'l segueixo menjant. Bueno, tu, avui més difícil que ahir, Ahir ja va ser difícil, però avui més. Jo crec que perquè em falta una mica més d'energia. Vaig gastar-ne tot ahir. Són les 3 de la tarda. Porto una bona estona a aquest banc que està a l'ombra, passa una mica d'airet. Sincerament, tinc 0 ganes d'aixecar-me i posar-me a caminar, família? Dic família? És que jo no us dic mai, tipus un nom, no? Hi ha un que segueixo que sempre diu família als seus seguidors. Potser us hauria de posar un nom. Enriquers. Què passa, Enriquers? No, no cal. Però la veritat sí, és que la calor és molt heavy, I a més estic cansat. Porto 22 quilòmetres avui, a veure si puc arribar als 35, que és el mínim que m'estic plantejant. Però d'aquí no em moc, No, encara no. Està massa bé. Tinc una mica d'aigua en gas freda. De fet, és una casa en particular, crec. Perquè, ja que hi ha porta oberta, jo he entrat, he vist aquest banc. Que duquito. M'he dignat a posar-me a caminar i ara estic a la carretera aquesta que no passa ningú. Perquè tothom va a l'altra, a la nova, no? Aquí suposo que abans venien tots els camions i, bueno, s'entén una mica perquè han fet l'altra. Mireu quins talussos han fet, i aquí. No hi ha molta més opció d'eixamplar la carretera perquè ja tens el riu. Sí. A més, bueno, ja veieu com hi ha alguns trams així mal pavimentats i tal. Però bueno, tu, supertranquil. Estic sol. Ostres, prohibit passar. No sé, encara serà que han fet l'altra carretera perquè aquesta no té sortida perquè hi ha hagut alguna llavissada i potser a peu tampoc la puc travessar, Ara que estic aquí. No sé. No, jo segueixo, el mapa i no sortia que estava tallada. Me'n refio bastant de l'aplicació aquesta. Segueixo per aquí. És que mirant això tampoc m'estranyaria, Mireu aquí. Quines llavissades. Ara, quan he gravat aquest últim vídeo, m'he espantat una mica, dic, ai, torno a mirar el mapa, sense connexió, perquè, evidentment, en aquest congost no hi ha cobertura, molt important, sempre que aneu a caminar, heu de portar algun mapa al mòbil sense connexió. Jo, malauradament, no em paguen per fer publicitat d'aquesta aplicació, però, bueno, ho dic igualment, és l'aplicació Mappy. Ho vaig intentar,
bueno, no jo, sinó un dels meus seguidors, sense que jo ho demanés, va escriure a Mapi i els va dir «Ei, podríeu patrocinar aquest noi». Vaig enfadar una mica amb aquest seguidor perquè li vaig dir «Home, noi, tu, sense el meu permís, tu li vas a parlar de mi a altres marques?» Bueno, però bueno, no va sorgir aquesta col·laboració. Em van donar un codi de descompte, un codi per tenir l'aplicació gratis, que menys, no? És que jo vaig fer un vídeo que està al canal de YouTube que té 10.000, anava a dir, té moltes més visualitzacions, no sé si 15.000 o 18.000 o 20.000, explicant com funciona l'aplicació aquesta, i gràcies a mi, a aquest vídeo, molts de vosaltres heu descarregat i pagat aquesta aplicació, Es pot fer servir gratis, però, bueno, hi ha l'opció de pagament. Bueno, doncs això, mapa offline. Sí, hi ha alguns pobles aquí a prop, o sigui, en aquesta vall, cosa que em tranquil·litza, i a més, ara heu vist que passava un cotxe, doncs he vist que passava un altre, llavors, bueno, em tranquil·litza una mica. Per altra banda, llavors no sé per què posen aquesta senyal, però bueno, esta sí que és tant, tu. Aquí funciona així. Males notícies. Patacada històrica, acaba de passar un cotxe dels que baixaven i m'ha dit que està tancat. I li he dit, però caminant també? I diu, sí. I ara ha passat un home caminant, bueno, és que no ens entenem en anglès, però sí, també m'ha dit que tancant, però que m'ha fet entendre, crec que hi ha una esllavissada o alguna cosa, i si pujo alguna d'aquestes muntanyes i faig així, a peu puc superar aquesta esllavissada i seguir. Ara tornar enrere és un... no són tants quilòmetres, però... Crec que ho intentaré, tu. Ho intentaré. Sí. A veure què hi ha, no ho sé. Un embassament. L'embassament estava previst, estava al mapa, però el que no m'esperava jo és que comencés tan aviat. Jo crec que està més ple del que diu el mapa. I on està la carretera? Perquè clar, jo el que veig és que la carretera hauria d'anar per aquí i no va. Se l'ha menjat l'embassament, la carretera. Podria ser, Ostres. No. Bueno, si és això, ara ho hauré de mirar, però si és això, ni esllavissada ni d'això, Això no sé com... Això és impossible de travessar, no? Buah, xaval. Heavy, això, Això és molt fort, No ho havia vist mai. Que fort. Doncs bé, allà hi havia una família, una dona parlava l'anglès, i la possibilitat d'anar per les muntanyes existeix, com deia l'home aquell. S'ha d'agafar una carretera que està marcada al mapa, que puja fins a un petit poble que hi ha aquí, d'unes cases, i després seguir per un camí que no marca al mapa i simplement anar per les muntanyes, que potser no hi ha ni camí, i tornar a enllaçar amb el poble de després, que no recordo el nom. Sí. L'altra possibilitat seria simplement anar camp a través per aquí, però crec que és una mica massa empinat fins que la carretera tornés a sorgir. És l'opció més curta, però no necessàriament la més ràpida. El problema d'anar per aquesta desviació és que avui no arribaria al següent poble, no tindria aigua, ara podria carregar, hauria de carregar, i sí, i un contratemps, i demà hauria de tornar a enxampar el poble. I seria pujada i tampoc està molt clar quin seria el camí, saps? I sense cobertura no puc mirar la pista satèl·lit, que a vegades t'ajuda a trobar, saps? Ai. L'opció més fàcil seria tornar enrere i anar per la carretera amb túnels, no? Però crec que ja estic massa ficat a dintre d'aquí com per tornar enrere. Uns 2,2 quilòmetres per aquesta carretera, no, camí en pujada, i després a preguntar i a resar.
Ara porto una estona pujant. Mira, aquella pista no l'havia vist pas, però mira, pum, pum, pum. Vosaltres creieu que segueix cap a l'altra banda de la muntanya i segueix fins a arribar a la carretera o simplement és per arribar fins a aquell pal? No ho sé, però ara mateix està complicat agafar-la. No, és qüestió de parlar amb algun habitant millor, que em digui ves per aquí, ves per allà. És el millor. Doncs res, he arribat fins al final del poble i aquestes persones tan simpàtiques m'han donat aigua. Bueno, aigua amb iogurt, allò que l'altre abans estava dient que no vull beure, doncs bueno, com m'han donat han sigut molt simpàtics. Però m'han dit que no segueixi per aquí. Hi ha un altre que m'ha dit que sí, És a dir, m'he trobat un home amb aquell cotxe gegant que heu vist que anava supercarregat que m'ha dit que sí, que podia tal... Que m'ha dit que sí, que podia tirar cap a dalt i que... Bueno, m'ha dit com m'ho ha dit, I aquest home que hi ha aquí al cotxe davant meu m'ha dit també que sí, però aquest m'ha dit que no. Igualment, sí, jo crec que sí que es podria, Crec que sí que es podria, però... Espera, que ara aquest home m'ha intentat ajudar amb el traductor, a veure què em diu ara. El que m'ha dit aquest bon home és que ja és tard i que si volia podia quedar-me a casa seva a dormir. Superamable. I sí que és veritat que és una mica tard, són les 6 menys quart, però hi ha la possibilitat de, si jo arribo a baix, potser trobo algun cotxe que em porta fins a Obigarm, que és el poble on he dinat, i després tornar a fer autostop i tornar a la intersecció per anar ja per la carretera. Perquè sí, em retiro, derrota monumental. No sé, jo crec que hagués pogut, però massa incerteses. Si al mapa no hi ha camins, ara podria agafar aigua, però no hi ha aigua probablement durant tot el camí. I qui sap si arribo a on pretenc arribar i no, i hi ha pantano i no hi ha camí, saps? Jo què sé. Bueno, això és mal planificat, vull dir, hagués hagut d'haver-me empassat el meu orgull, entre cometes, i quan estava a baix, quan he trobat la carretera tancada, hi havia 2 cotxes allà que m'haguessin pogut portar un altre cop fins a Obigarm, o fins i tot el primer cotxe que m'ha dit no es pot passar. Ho sabeu? El primer cotxe que m'ha dit així no es pot passar. Aquí s'ha ofert a portar-me també fins a Obigarm amb cotxe. I he dit, hòstia, no, per no tornar enrere, ja estaria allà i ja hagués començat el camí. Què perdo amb això de temps? Bueno, ja ho veurem, però un dia sencer podria ser, perquè dubte que potser demà al matí o demà al migdia arribo a la intersecció on puc tornar a agafar la carretera amb els túnels, però un dia sencer pot ser que el perdi. Sí, bastant tocadallonsis, En el tema del track, com ho faré? Perquè, clar, tornar enrere així i tal, si ara agafo un cotxe, perquè espero que hi hagi un cotxe, és que si no, si he de tornar caminant fins a Obigarm ja és la liada màxima, És molt possible, Perquè, clar, ara no hi haurà cap cotxe aquí i demà al matí a primera hora tampoc hi haurà ningú. Bueno, doncs el que faré serà parar el track i a l'Strava té l'opció de retallar. Té l'opció de retallar, llavors retallaré el track fins a la intersecció i demà, quan la torni a enganxar, tornaré a engegar el track. És el que hi ha. Bueno, Enric, no passa res, és un dia. Ja, home, un dia és bastant, tenint en compte tot el que estic dient aquests dies, que vaig curt de temps per arribar al Pamir i totes aquestes històries. Bueno, ja està, no passa res, som-hi. Doncs he arribat a baix, jo pensant que havia fet una ultramarató des d'Obigarm, però resulta que només no arriben ni a 6 quilòmetres, per tant, doncs podria anar ara mateix caminant, però veig que hi ha 2 cotxes aquí. Llavors, a veure si algun d'aquests que m'estan mirant fixament em poden portar allà. Doncs ja està, tu. M'han portat fins aquí i saps què?
em quedo a un hotel. Bueno, hotel, o com se li digui això que tinc aquí al darrere. Sí, tu, ja està. Avui he estat vençut una altra vegada. Tajikistan m'ha vençut. És la segona vegada que m'ha vençut. Bueno, que és que aquí es podia suposar que la carretera acabaria a un llac, a un embassament. Una javissada encara, però un embassament. Bueno, tu, vaig a l'habitació a dutxar-me. Amics, aquests racons de món. Això no és la meva habitació. La meva habitació tenia lavabo, però no hi ha aigua al lavabo. No hi ha aigua corrent. I m'han portat a un altre edifici proper aquí, que això suposo que són uns banys, no sé, comunals del poble o alguna cosa. I hi ha aquestes dues banyeres. No us preocupeu que no em banyaré a la banyera, però hi ha la dutxa aquesta també. I aquí és on em dutxaré. Una tovallola, sabó, sort que en tinc. Roba de recanvi també, però... Ai, Enric Adventures. Pitjor habitació de la història. L'habitació en si, dius, bueno, humil, petita, no? Però, clar, el fet de que no hi hagi aigua al lavabo, a part de que hi ha, no sé per què hi ha ampolles allà i coses, i està ple de pols. És a dir, he caminat ara per aquest terra i notava els preus crec, saps? Quan he caminat sense el calçat, què menys que tenir pols, no? Jo crec que aquest lloc està tancat. Me l'han obert a mi perquè han dit, bueno, doncs anem a fer negoci amb el guiri aquest. M'han cobrat 5 euros, només. També és la més barata de la volta del món a peu, però... I el que a mi em toca més les pilotes perquè, bueno, em dic, bueno, dutxar-me, ja m'he dutxat allà, és igual. És això, l'aire condicionat. Funciona. Funciona perquè l'he endollat i ha fet pip, tal. Però el tio no m'ha volgut donar el mando. Diu, no, ja. Bueno, no sé què m'ha dit, però que no. I fa calor. És que el curiós és que a fora, a aquesta hora, s'està perfecte. Aquí s'està molt bé. Però a dintre, doncs que no corre l'aire, fa calor. Haver acampat, Arribo a saber i acampo. Bueno, avui, 30 i piu quilòmetres. Mira, el que veureu ara en pantalla és el que he fet. Vale? El que he fet. A l'Strava veureu la versió retallada, la versió legal, entre cometes, vale? Però aquí veieu el que he fet. Hagués pogut ser un bon dia, la veritat. Bastant tranqui pel congost aquest. Pum. He passat una mica de calor, però també he anat descansant. Però aquest final que podria haver sigut final feliç per l'hotel, però... Tot malament. Després, amb gent amb qui he parlat, doncs, bueno, avui bastantes, Avui posa-li 5 o 6. I de calés és complicat perquè vaig pagant en efectiu, saps? I és difícil, posa-li 10. No, posa-li 12. Amb l'hotel aquest, posa-li 12. Cafès i tés, res. Bueno, tu, demà intentaré arribar al punt de sortida, ja sigui a peu o amb autostop o en taxi, i tornem pels túnels, que els túnels n'hi ha de 3 quilòmetres. El que passa que no serà demà passat perquè és un tram de 60 quilòmetres, llavors en tinc per 2 dies. Vinga, Enric Adventures, avui més que mai.